La incertesa és tot el que està per passar. Bueno, és un demà incert, però és el que tenim tots els humans. És com una llei universal, no? I clar, si tens esclerosi múltiple, doncs sí, pot ser que comencin a fallar-te els músculs o els òrgans, però pot ser que no. Al principi sí que va ser com una mica... O sigui, em vaig veure un abisme davant. I vaig com negociar amb mi mateixa per dir, bueno, si t'ha tocat viure això, amb què et conformaries de la vida per a poder equilibrar-ho, no? Una mica, la balança. I una de les coses que tenia en aquesta llista era formar una família. Però arriba un dia en què els neuròlegs em diuen si vols tindre un fill, tingue'l ara, perquè t'han de canviar el tractament i tots els altres tractaments no són compatibles amb quedar-te embarassada. El que em fa més por no és la incertesa en si, sinó que la incertesa et condicioni de manera que no acabis vivint la vida que vols viure. No puc deixar que, sent tan jove, el meu futur pinte negre i jo no pugué fer res per a que pinte una mica menys negre, no? La qüestió és que al final hauré de tenir una família monoparental d'entrada perquè ho faré sola i cada vegada que no... o sigui que el test surt negatiu, doncs haig de negociar amb els neuròlegs, no doneu-me un mes més i deixeu-m'ho tornar a provar. Clar, jo no sé com acabarà aquest procés. És el que dèiem de la incertesa, no? Però... no em fa por. Vull conèixer aquest tipus d'amor, tan diferent a tots els altres tipus d'amor. Tinc moltes ganes de deixar de ser jo el centre de la meva vida. Ni jo, ni la malaltia, vull dir, el centre de la meva vida hauria de ser el meu fill o filla. I a part d'això, educar una persona bona, que crec que també em fan falta.